Hi ha una nota al darrere. Perill, no l'obriu. S'escaparan dels fantasmes. Oriol, deixa la caixa damunt de la taula de la senyoreta i no l'obris. Oriol, obre la caixa. Oriol, no l'obris, Oriol, no l'obris! L'Oriol ha obert la caixa. Però no ho volia fer. Ens hem d'amagar tots! Anem al pati dels petits! Correu, correu, que els fantasmes ja venen. Cerca't a l'escola i ara què farem? I si anem a l'Ajuntament a buscar ajuda? Tempo! Dona tempo! El fantasma no m'agafaran! A mi no m'agraden els fantasmes. No en tingueu de por. Agafarem els fantasmes i els farem marxar! Això! Anem a l'Ajuntament!
poc a poc. A veure, què passa? Parleu tots alhora que no us entenc. A veure, Sara, explica'm què ha passat. Han tornat els fantasmes i s'han quedat a l'escola. I han agafat els mestres. Ara som l'escola dels fantasmes. Tenim molta por. Tranquils, ja fa temps que guardem aquí el llibre dels fantasmes per si de casa algun dia tornem. El llibre, aquí trobarem la solució. Anem a la plaça a mirar-los. Que favorit. Què són els fantasmes? Els fantasmes són uns éssers dolents que només volen fer por a les persones. Els fantasmes dormen dins una caixa de fusta. Si alguna vegada trobeu una capsa com aquesta enterrada, no la toqueu, no l'obriu. Els fantasmes s'escaparan. Ha sigut l'Oriol que ha obert la capsa. Però no ho volia fer. Aquí hi ha la solució. Si els fantasmes s'escapen, els haureu de tornar a caçar. Per caçar un fantasma se l'ha de mullar. L'aigua els converteix en paper. Quan els mulleu, heu de cridar. Dormiu, fantasmes! I d'on traurem les eines per atacar els fantasmes? Mireu, en aquesta caixa hi ha els vestits i les eines per als caçafantasmes. Bé! Anem a caçar els fantasmes! Wait, no, go. Go, right.
Hey!